D'acord, som-hi. Benvinguts a aquesta nova anàlisi on convertirem la cuina en un autèntic laboratori. Sovint pensem que les accions més quotidianes són simples tràmits, però amaguen principis termodinàmics i químics fascinants. I coure un ou dur a la perfecció, creieu-me, és precisament un d'aquests processos científics de primer nivell. La gran pregunta aquí és per què una cosa tan aparentment senzilla com bullir un ou pot acabar tan sovint en un desastre absolut. Ja sabeu perfectament de què parlo. Closques trencades, clares gomoses i, per descomptat, aquell color verdós tan poc atractiu. La resposta no la trobarem en la sort, ni tan sols en la intuïció. Tot és qüestió de química pura. Així doncs, per posar-li remei i acabar amb el mite, desgranarem aquest procés en un protocol de 4 passos. Veurem primer la preparació química de l'aigua, després l'anomenada frontera del temps, com evitar la tragèdia del rovell verd i, finalment, la tècnica del xoc tèrmic i el pelat. Comencem pel principi. Fase 1. La preparació de l'aigua. I no es tracta simplement d'engegar el foc i ja està. El primer gran error és agafar un ou directament de la nevera i llançar-lo a l'aigua bullent. Això genera un xoc tèrmic brusc que pràcticament garanteix que la closca es trenqui. Cal introduir-lo suavament en una quantitat d'aigua generosa, però la clau mestra aquí és afegir-li 2 coses que tots tenem a mà, un bon rai de vinagre i un grapat de sal. I per què? Què aconseguim amb això? Doncs crear un autèntic mecanisme de defensa químic. La sal i el vinagre alteren el pH de l'aigua de tal manera que, si malauradament la closca patís una petita esquerda, les proteïnes de la clara cristal·litzen a l'instant. Actuen literalment com un ciment ràpid que s'algella la fuga abans que sigui massa tard. Un truc absolutament brillant. Molt bé, un cop tenim l'entorn químic a punt i bullint, entrem en la fase 2, on l'únic protagonista és el cronòmetre. Sense embuts, entre 10 i 12 minuts. Aquesta és la regla d'or. És l'espai de temps exacte, l'objectiu absolut per aconseguir que tant la clara com el rovell assoleixen aquella textura ferma ideal. En aquest punt de cocció tenim una estructura sòlida però que continua sent superagradable al paladar. Si repassem com evoluciona aquesta solidificació, tot té molt de sentit. Als 3 o 4 minuts encara tenim un centre gairebé líquid per fer el típico passa per aigua. Entre 5 i 6 minuts, la textura ja és molt més cremosa. I justament entre els 10 i els 12, la transferència de calor ha creat l'estructura perfecta. Si ens despistem i ens n'anem cap als 18 o 20 minuts, estem entrant de ple a la zona de perill, de la qual no hi ha retorn. Això ens porta de cap a la tercera fase, i potser la part més científica de totes, la prevenció del temut rovell verd. Passar-se de temps de cocció no només ens dona una textura resseca, sinó que provoca una reacció química completament real i documentada a l'interior de l'ou. La calor excessiva fa que els aminoàcids que contenen sofre presents a la clara comencin a interactuar de mala manera amb el ferro del rovell. Això és justament el que genera aquella forta i desagradable olor de sofre. Aquesta reacció és la culpable indiscutible d'aquesta dita terrorífica "el color del rovell passa del groc al verd citrí". Aquest anell fosc i grisós que es forma al voltant del rovell és bàsicament l'evidència visual que hem destrossat als límits termodinàmics. Per evitar-ho, insisteixo, només cal respectar estrictament el rellotge. I així arribem a la quarta i darrera etapa d'aquest protocol, el moment de la veritat, extreure el de l'olla sense malmetre la seva integritat. Hem encertat el temps, fantàstic, però no podem cantar victòria encara. Cal submergir l'ou immediatament en aigua amb gel. Aquest xoc tèrmic és innegociable per 2 motius. Primer, atura la cocció instantàniament des de dins. I segon, i més important encara, provoca que el contingut s'encongeixi lleugerament i la membrana interna es desenganxi de la closca. I gràcies a aquest refredament ràpid, l'últim pas és un passeig. Res d'anar arrencant trossets i deixant l'ou com un cràter. La millor tècnica és trencar-lo suament i fer-lo rodolar sobre el marbre, fent una mica de pressió amb el dors de la mà. Això crea un mosaic a la closca. Després, amb un reig d'aigua freda de l'aixeta, es pela en un segon. L'aigua es cola per sota de la membrana i la closca llisca gairebé sola. Impecable. En conclusió, el que traiem d'aquesta petita lliçó és que l'excel·lència en les tasques del dia a dia és moltes vegades una qüestió de ciència pura i dura. Només dominant aquests factors, acidesa, control rigorós del temps entre 10 i 12 minuts i xocs tèrmics per facilitar-ne el pelat, convertim un procés frustrant en un èxit garantit. Això ens fa reflexionar. Quantes altres coses que fem a cegues cada dia es podrien perfeccionar amb una miqueta de física i química? Ho deixem aquí perquè hi penseu. Ens veiem a la propera.